Avui és un important dia per Catalunya. Tothom ha de fer allò que cregui convenient. Votar és l'expressió màxima de la democràcia. Com a militant del PSC el que volem és que tothom expressi la seva voluntat. Bueno, avui és un dia molt important per a veure què decideix la gent de fer, si agafar el camí de Junts pel Sí, de l'independentisme de qualsevol manera i sense justícia social i sense l'autodeterminació de la gent, o agafar el camí de la CUP, que és de sobirania popular i unitat popular i pels drets socials, o el continuisme de, bueno, aquesta situació d'injustícia i de desigualtat que hi ha ara mateix. Per fi ha arribat el gran dia, el dia que feia no anys, segles que esperàvem, el dia en què puguem decidir el nostre futur. Un futur viscut amb il·lusió, amb ganes, amb un somriure i amb la força d'intentar millorar la nostra realitat i el nostre dia a dia. Bueno, bé, avui és un dia molt important per Catalunya, jo crec, i en aquests moments és el dia, no diríem de la independència, perquè nosaltres no estem per una independència en aquests moments, sinó amb una independència d'un referèndum. Crec que s'espera que hi hagi un 75% de possibilitats de que la gent voti i crec que això és una cosa molt important per Catalunya en aquests moments. En qualsevol cas, els nostres partits, jo crec que tots els que són d'esquerres dintre d'aquesta agrupació amb la qual jo pertany, d'alguna manera estem pel dret a decidir. Crec que és el més important pel poble català en aquests moments.